Mira com està la fruita, mira esta peça mateixa. Té com 6 o 7 pedraes, però no és que està marcada, és que té impactes, és a dir, que el més segur que està podrisca. És una de les conseqüències més visibles de la pedregada de dissabte per la vesprada a la vall d'Albaida. La pluja i la pedra caigueren de forma desigual en la comarca i va afectar principalment als municipis de Bèlgida i Ontinyent. Este matí, els llauradors comprovaven els danys just quan comença la campanya de la fruita d'estiu. Després de fer tota la inversió, el llaurador, tota la faena, tot el gasto, ara a punt d'agarrar el caramelo, te'l lleven. Tot el que són brasquilles, nectarines, el poc embercó que queda en la comarca, doncs estava afectat. N'hi ha molts bancals del 100%. Perquè el ciruelo també està molt afectat, encara que té el tamany menor, però ha quedat marcat. I igualment, quan vinga l'hora de la seva recol·lecció, serà molt difícil en alguns camps aprofitar alguna fracció de la collita. Algunes vinyes en brotació també estan prou afectades. Molts dels perjudicats són xicotets agricultors, encara que, segons la Unió, la pedregada va afectar 8.700 hectàrees de cultiu. Si jo haguera de viure de l'agricultura, jo tinc quasi 200 fanecaires i me ho he deixat tot perquè no es pot viure de l'agricultura. El clima està obligant-nos a lo millor a canviar tipus de cultiu o fases en el mateix cultiu, perquè ens sorprenguem, estem al principi de la primavera, però aquestes tronades eren més típiques ja més al avançar la primavera i començat l'estiu. Molt pront ja hem tingut esta pedrega. Les associacions agràries demanen que Agroseguro agilitzi les ajudes i també que l'administració articule mesures d'ajuda fiscal als productors.